Ho dic sense cap mena de dubte ni complexa, i si l'erro, doncs l'erro. Jo el veig preparadíssim. Per moltes circumstàncies. Primer, per la contundència de les personalitats que estan en el govern. Estan molt triats. Pensem que l'han triat és entre un grup que representa la majoria social. O sigui, hi ha valors allà dintre. Tots. Jo conec alguns personalment i dic, ostres. Però a més a més, és un govern que estava decidit ja. O sigui, aquest govern era un pacte també, i per tant els futurs consellers fa 2 mesos que s'estaven preparant tots els temps d'aquesta negociació, prenent determinacions, prenent estratègies i tàctiques d'execució política, i per tant això vol dir que d'alguna manera aquesta gent sap el que fer, sap com ho ha de fer i ja té les eines, ja les tenia pràcticament en el moment d'agafar la bossa que posa conselleria xat, ja saben el que han de fer. Jo en conec uns quants personalment i alguns m'hi uneix una amistat i estic segur que, bueno, tu quan sents parlar el Comín, el Romeva o la Dolors Bassa, per exemple, que són 3 persones que conec i estimo, que conec d'aquest temps, no tenen cap dubte sobre el que han de fer i com ho faran, no? O sigui que...